So I lift my hands to the God that guides me, to the one that finds me. Even in my darkest days, he walks beside me singing songs of freedom, always singing songs of life. And they're leading me out of the darkness. Doncs tenim amb nosaltres la competència de Javier de Haro, un home que li hem tret ja tres integrants del seu programa d'èxit Pericos Online. César Santos, ets el següent. Joan Camí, et queda sol, eh? Vinga, va. Prou de tonteries. Francesc Villa, bona nit. Què tal? Aplaudim una mica més, per favor. A les estrelles, ens mereixem un tractament. Vinga, que se m'anem. Vinga, vinga. Això sí. Molt bé. Et trobava a faltar. Què tal? Què tal? Què tal, Francesc? Com estàs? Bé, estic bé, sí, contentíssim de que m'hagueu convidat aquí a la vostra primera experiència, com ho diríem, audiovisual, no? Perquè fins ara us havíem escoltat, però ara ja us podem veure la cara de panolis que teniu. No ets el primer que ens diu això, de sí, fet. Ens ho han dit, serà l'últim, sí. I serà l'últim, amic. Sí, hi ha algun usuari de Twitter que ens ha amenaçat via Twitter, que ja ens coneix les cares. Francesc... L'equip, què? L'equip, què? Buf, ens salvem, no? Has fet salvem. Com una onomatopeia, no? Sí, uf. Saps què passa? És que m'han dit que parles molt i dic, saps què? Ho faré breu. Faré una pregunta i a partir d'aquí... No, no, o sigui, no t'has preparat una puta merda, no? Sí, segurament, segurament. Molt bé, molt professional, xato. Sí, sí, sí. No, l'equip, no. Ahí està, ahí està. Avui, doncs, no seria el dia de parlar de l'equip. Ui, què passa? Què és aquesta? A veure, a veure. Ha saltat o algo. Sí, és que jo crec que has dit equip i ja l'atenció... L'atenció, és que hi ha atenció. Hi ha atenció, hi ha atenció. Mira, no, tot està fet una puta merda. Però no sabem encara per què, ni com, hi ha una espècie de llum al final del túnel que s'aproxima, és petita, segurament el Talgo, no? O l'AVE, però després estic segur que no sé com sortirem d'aquesta. No sé com. Com pots veure aquesta llum? Bé, perquè doncs sóc vell, amiga meva. Com sóc la suma de tots vosaltres, en edat gairebé, i ja n'he vist de moltes, n'hem passat per moltes i moltes vegades m'he sentit igual de merda que després de l'Espanyol Osasuna, que és el partit doncs, darrer que vam viure i veure tots, i patir, i que encara doncs, no podem sentar-nos per com tenim el cul després de l'Espanyol Osasuna. Creus que aquesta llum és la mateixa que veuen els 20.000 que venen cada cap de setmana a veure un equip desastrós? Ha de ser això, ha de ser això, perquè si no, no té cap, vaja, no té cap tipus d'explicació lògica. Evidentment, doncs, portar 22.000... La gent diu, ve poca gent, però és que portar 22.000 tios, o 21.000 tios, com em va dir l'altre dia a Osasuna, a veure, un espanyol Osasuna, que saps que ho passaràs fatal quan hi ha 1.000 opcions millors de passar la tarda i no sortir amb l'emprenyada que vam sortir tots, doncs, evidentment, hi ha una estranya fe que ens motiva encara en el camp, tot i que sabem que, doncs, segurament... és que no tenim... Bueno, tenim una espècie de pacte de fe i d'amor cega amb aquest equip i és per això que ho fem. No té cap sentit. Sort que hi ha desfibriladors al camp, no? Sí, efectivament. Estaria bé que els apliquéssim als jugadors, millor que als espectadors. Perquè alguns també sembla que no van mucho, no estan molt fins. I ara anem al Bernabéu. Sí, exacte. Sí. És aquesta llum, la del Bernabéu? Blanca, la llum blanca. Pot ser que sigui. No, clar, anem al Bernabéu. Anem al Bernabéu, no em facis pensar. Ho estem gravant això a dimecres, no? A dimarts, i encara falten uns quants dies. Serà el punt d'inflexió. I serà dur, però allà estarem. Quants ens cauran? Espero que no molts, encara que jo recordo grans golejades al Bernabéu. Bueno, de fet, recordeu que l'última vegada que hem guanyat al Bernabéu és el 95. Tu... Jo no havia nascut. Jo havia nascut. Tu sí? Sí, sí. I a l'Àlex Pérez ja es feia alguna palla. Més d'una. Sí, sí. Molt bé. Francesc, bueno, portes molts anys... Quants anys portes fent el Pericos Online? No tants. Ja sé que em veus vell, però efectivament ho soc. Però no fa... A veure, nosaltres, Pericos Online va començar com una web, com ho sabeu, com la web que és, el 2004, molt amateur, gairebé tan amateur com això. Per 2004 no havia nascut l'Eli. Permetem dir que segueix sent bastant amateur. No, és tan... Perdona, que ho diguis tu, amb tot el que tens aquí, amb un maniquí negre i tot això, a veure... Però no, realment vam començar amb un esperit molt amateur, finalment, que és el bo, perquè també és més innocent i tot fa molta gràcia i no has vist encara... Doncs el futbol, evidentment, és un gran circ, és un gran cartró pedra i després darrere està ple de merda. Llavors, encara
encara no t'has adonat, penses que tothom... És com, per exemple, tu, quan de jove t'agrada la mateixa música que un altre, i dius, hola, te gusta tal grupo, i ja penses, ese tío es de puta madre. Però això ens passa molts amb els pericos, no? Que com no coneixem, quan no coneixem moltes coses del club, només per tenir l'afinitat de contigus de l'Espanyol, ja doncs pensem que connectem amb tot, i després ens podem compte que és un pedazo d'imbècil, a lo mejor, perquè també n'hi ha. Hi ha bones persones, imbècils, bastant, gent meravellosa, i interessant, hi ha tot. Podríem dir que en aquella web amateur tu veies la llum, també. No, en aquella web no, només matava el meu avorriment perquè em dedicava a una cosa que doncs, no em feia gaire feliç, i doncs, fins al 2007 no vam fer el primer programa de televisió de l'Espanyol que es va fer, que el vam fer nosaltres. Tu no ho recordaràs, perquè aquell dia no estaves. Però, o no sé què feies. Però en qualsevol cas, és veritat. Nosaltres vam fer el primer programa de televisió de l'Espanyol, a Canal Català, i a partir d'aquí va començar una mica la nostra professionalització. I ràdio, doncs en fem des del 2000... Vam començar justament amb una temporada de crisi com aquesta. O sigui, fixa't. Sí, sí, però no, tant, que... no tanta com aquesta, no, segur. No, no creguis. Anàvem igual de punts. Va venir Aguirre i su excelente trabajo, hijos de puta, i al final... Som el mirall de Pericos Online? Ens convertirem en el mitjà de referència? Bueno, el que sí que és cert... Bueno, no se os ocurra, perquè a mi mucha gracia no me hace, eh? Jo tinc que... Mira, mentre jo pugui viure fins als 65 anys d'això, després feu el que us dono. Ah, bueno, però això són 3 anys. Fins que em jubili. Són 3 anys. No fotem bromes, perquè, escolta, tinc 3 fills, jo, eh? Ens donarà el relleu. Hem d'alimentar moltes boques. Però sí que és cert que ets un programa de referència per nosaltres i un gran professional. Bueno, tampoc hay mucho en escoger. Tampoc em votaré cap mèrit. Això sí. A veure, lo que hay. Això sí que és cert. Però, escolta'm, nosaltres tenim ganes que Pericos Online duri més que Tiempo Español. No sé si ho aconseguiràs. Ojo, cuidado con Tiempo Español. Ojo, eh? Primera, no em vull que els desfasaments, el Javier de Haro, m'escupi dintre del plat. O sigui, jo el veig, tu no el veus. Per tu és un ente, Javier de Haro. Jo sé que és real, l'he tocat a Javier de Haro. Sí, existe Javier de Haro. Segur que hi ha preguntes per aquí, si algun cert... Javier de Haro existe. Quan el toques també hi ha interferències. Jo vull estimar Javier de Haro. Ell a vegades no m'estima molt. Jo he fet esforços perquè m'estimi. Espero que m'estimi. Javier, si m'estàs viendo, quíreme. Bueno, llavors tens por de nosaltres? De moment no. No. Veient això, no. No. He vingut aquí per veure què hi havia. Exacte. Dic, hòstia, a veure si esta gente puede ser una amenaza. No, de moment estoy simpáticos. Ara, què passa? Que, clar, ja una casa on porteu aquest tipus, encara. La Elia ja ha sido un golpe bajo. I llavors no continueu per aquesta línia perquè al final les tindrem. Potser ets tu, eh? És possible, és possible. No et dic que no, no et dic que no. Ojo, eh? Ojo. Ara m'has canviat per Luis García, eh? Ojo la fusió, eh? És possible. No, però no, jo ara em posaré seriós. Ah, mira, mito a Pere Arnau. Em posaré seriós i... Qui és Pere Arnau? Un senyor, un ente. Que tampoc sabeu. No, existe. Jo també he tocat a Pere Arnau. Us ho puc assegurar. Sí, que has tocat coses. Sí, he tocat coses. Ui, tu no ho saps. Però a tu no et vaig posar la mà a sobre quan vam estar. No me digas. Hermana, jo sí te creo. No és no. No sé què dèiem ara, però és guap. Podem passar de pregunta, tampoc era important. I si ens salvem, també deixaràs el programa? Fas alguna promesa? Vols fer alguna promesa? No. Jo faig la promesa d'intentar jubilar-me amb 65 anys si em deixa el ministre d'Hisenda que hi hagi en aquell moment. Però no li facis a Roncaglia res. No, tranquil, és de pedra. Té molt mala llet, Roncaglia. Té molt mala llet, i la veritat és que perdre contra un equip on juga Roncaglia realment és una fita de la humiliació esportiva. I això que ens va fer un favor, però bé. A qui li ha fet un favor? A tu t'ha fet un favor, Rencalai, no podries seure. No, dic que ens va fer un favor autoexpulsar. Bueno, però això va ser per enyorança, perquè va dir, no puedo, ya no puedo ver esto. Me acuerdo de cuando vestía... Escolta, Pericos Online s'està comportant una mica com l'Espanyol, com a club, perquè comença a fitxar masses exjugadors. Bueno. L'última incorporació és Luis García. Què passa? Què heu de dir, Luis García? Futur entrenador de l'Espanyol. Aquest any, ja? Ah, aquesta és la pregunta. No me compete a mi decirlo, però vaja, jo ahí lo dejo. Espera, que voy a ponerme bien el culico. Cobra el dia? Bueno, no ha cobrat encara, però cobrarà. No ha cobrat perquè és que estem quasi a final de mes, ha de fer la factura ara. Sí, sí, més vençut. No, es cobra bé. A Pericos Online es cobra bé. Sí o no? El dia... Depèn. No pregunta ni senyor, perquè no diguis això, perquè jo no et pago. Si et pagués jo... no cobraries el dia. És veritat, és veritat. A Pericos Online... Jo no tinc cap queixa. I tu també has cobrat el dia. Sí, jo no tinc cap queixa. Vale, d'acord. Però no cobra igual que Tamudo. Com?
no cobra igual que Tamudo, ¿no? Home, no sé quan cobra Tamudo, però el que no sabem és què fa Tamudo. I és una pena, perquè jo crec que podria fer moltes coses. Ni cap de vila. Jo et dic una cosa. Uh-huh. Per exemple, Tamudo. En comptes de fer el vídeo de Força Màgica Espanyol, que està bé, eh? A vosaltres no us agrada, eh? Tot el rotllo este, ja no, ho sé. A mi sí m'agrada. Yeah. Bueno, també és veritat que tinc parientes por ahí en medio, però bueno. No, però está, també li diria, ho diria, si no m'agradés. Però, perquè a vegades ho he dit, després sí. Em costa bronques als dinars de Nadal. Però, Tamudo, ¿por qué no coges Tamudo tu puto Instagram? Te pones tú ahí delante, no hace falta que pongas filtros, lo puedes mirar cara a cara y le dices a la gente, pericos, hijos de puta, nos vamos a salvar. Nos vamos a salvar. ¡Pum! Y Força Màgica Espanyol. Ja està. Això és la millor campanya de promoció que es pot fer. Si Tamudo no utilitza l'Instagram per aquestes coses. No, ell ja ho sé, té que posar-te així guapico i tal, los músculos. Sí, los músculos que no falten, eh? No, oye, però és que està... Està com un toro. Està més en forma ara que quan jugava, eh? Sí, sí, sí. Està hecho un toro. Y yo, bueno, a ver, está el postureo de Tamudo y el postureo de Alex Pérez. Están ahí. Estamos ahí. Frec a frec. Esos Instagrams que echan humo. Bueno, doncs Agustín Rodríguez, ja ho has sentit. Això està gravat, eh? La campanya Francesc Vieira, jo crec que és la millor, la millor possible. Que els punyitos. Senzilla. Escolta, has mencionat les xarxes. Tu ets un home de xarxes, també. Sí. Interactues bueno, molt. Només tinc una. Bueno, tinc dos, però una l'utilitzo només per... Ponga su wifi a través de Facebook, pam. Instagram, m'ho prohibeixo a mi mateix. Sí, sí. Tens una compte d'Instagram, tinc una compte d'Instagram amb una foto de cerveses. Uh-huh. Anava a fer Instagram, no. Home, cerveses i Joan Camí no lliguen. Mira, no, Joan Camí agafa un tap de cervesa, fa l'olora i està col·locat 3 setmanes. Això una banda. I després... tinc unes fotos de... Sí, vaig començar... Perquè me hago cuenta d'Instagram i tal. Vaig pensar jo a mi mateix i vaig pensar... No. No, a més que jo odio Instagram. Per gent com Alex Pérez. Gràcies. És que ho fa, eh? Fa que odio Instagram. Seguim-me. Alex Pérez, ESC. Vinga, va. Ja em podeu seguir. Què més? Deia que parlant de xarxes, que sobretot a Twitter sí que ets un home actiu i tens molta gent que et respon. I la senyora Elia Danon ha fet un petit recopilatori de, bueno, d'insults. Em sents? No em sents? Ara no et sento gaire. Sí. Bueno, et sento com amb interferències. Sembla la M. Tècnics, oh, Javier, perdona el xiste. Els típics problemes tècnics, a veure si ho solucionem, això. Sortim a la M. Ara estem. Havia de parlar jo. Sembla la M, això. Haurem d'ajustar el xisto, eh? Sí, sí, sí. Ara sí. Vale, vale. El que dèiem, que l'Eli ha fet un petit recopilatori de bueno, comentaris que t'ha fet la gent en diferents publicacions a Twitter. A veure, sí, Francesc, tu ets un home molt actiu a Twitter, ets un gran influencer perico i, per tant, lo que hay. I per tant, com a sinònim, has de tenir molts haters. Jo sóc un, eh? No tinc tants. Tens haters? Perquè no m'ha costat trobar tants. Gaire. Enguany tinc més i en tindré més, però no en tinc tants. Però vinga, dame. Bé, doncs no ha sigut molt difícil. Dame tot el power. Jo et llegiré uns min tuits, és a dir, tuits perversos, tuits malèvols, no? Sí. I tu els has de... M'agradaria que responguessis en directe, que consti que són tuits 100% reals, que vale. No és una excusa però ja meva. Ja he respost a aquests o no? És probable que hagi respost. Ah, vale, d'acord. Però m'agradaria que aquí, doncs, s'infiltricos i nada. Vale, no. Bé, en calent. Com si jo en tingués molts. Tens algun hater, sobretot d'aficionats d'equips rivals? Llegiré, per exemple, aquest tuit d'un aficionat del Getafe. Espera, que t'estàs rayando. Sí, t'estàs rayando sola. Aviam, Elia, sí? A veure, Elia. Vuelve. Misteriosament, ara, no? Hauríem de tornar a ajustar el transistor. Ara, bueno, per la prova. Sí, ara, sí? No? Bueno. Bé, sí. Ara. Això, no ho vegis, perquè potser ara tocarem alguna cosa que perfecte. No cal. Un aficionat del Getafe, @IvanGCF11. Sí. Tu vas dir, ara farà 2 setmanes, sí, que l'equip més gos de primera era el Getafe. Sí, sí. Però no ho trobo que sigui... Ho trobo que és una floreta, o sigui, un piropo. Sí, estava bé. Doncs va rebre l'original resposta de para perra tu puta madre. Hombre, para perra mi puta madre, parece una resposta adequada. Además, crec que li vaig fer un besito o algo así, no? Perquè a aquest li vaig contestar. Primera... Has dit una cosa que no existeix. Un afeccionat del Getafe. No existeix. Bé. Arreglant les coses. Això és el primer. I després, a veure, que no passa res, que si vol tranquil·lament aquest senyor pot regalar-li un bolsito a ma mare i jo li regalaré un petit vídeo amb la mare doncs amb una cantonada fent així. O bordant. No passa res. Tot sigui per l'humor. Què més? Passem a una afició molt estimada per tots els pericos.
Sí. L'afició del Betis. Sí, bueno, estos sí existen, sí. Són molt molestos. A l'agost, sí, quan el Betis no es decidia comprar a Borja Iglesias, sí, i tu vas mencionar que a veure si compraven ja el davanter. D'una fucking time. @sotillo_27 et va dir: "Cállate, puto gilipollas, catalán de mierda." Bueno, què penses de l'originalitat d'aquests tuits? Perquè a mi em sorprèn. Primera que, a veure, em sembla que efectivament podia haver estat una mica més imaginatiu. A mi l'insult m'agrada que intenti fer-me una mica de mal, o sigui, que realment sigui una mica més civil. I no em sento insultat per cap de les paraules. Ha anat a lo fàcil, no? Ah, exacte, sí, no s'ho ha currat gens. Poc treballat. Bueno, pues vale, d'acuerdo. Jo vaig contestar aquest o no? No, és que este no me merece la pena. No, aquest no. El de la perra sí. Vas contestar, sí, perquè em feia gràcia. Uau. Guau, va dir guau. Claro, porque si eres mi perra madre, claro, luego yo soy un perro. Guau. Mister guau. Molt bé, molt bé. I ara passem a l'enemic a casa. L'enemic a casa. Tens haters de l'Espanyol. Sí, ho sé, ho sé. Normal. Sobretot amb el tema de la direcció esportiva. Sí, últimament soy el gran defensor de Pere Arnau. T'acusen molt d'això. Arroba Eloi Franco Torre va dir. Ui, avui me... Sí, sí, esto es molt recent, ha sigut aquest matí. Claro, es que esto... Vamos a l'actualitat. Sí. Ojalá Pere Arnau te retire la nómina. Así dejaréis de comerle los huevos a toda esa panda de ineptos como el señor García Pon. Vale, deixa'm dir-te una cosa. Primera. Defensa't. No. Jo vull que arribi... Quin gust tenen els ous? Depèn, perquè hi ha que... Depèn de l'esquerra o el dret, pot variar. Depèn de la dimensió, perquè agafa més sudoració, saps? Els meus, per exemple, quan escolto aquestes coses, m'agafa una sudoració brutal. I què és millor, el petit o el gran? Bueno, això també depèn del dia. Depèn del dia, per el pH, del pH també. I amb macarrons o sense? Bueno, això ja... Jo no tinc això perquè jo soc un homenet. Tu, perquè tens els baixos que li has de fotre una repassada. Jo parlo de la directiva. No, res. D'altra banda, així està... Aquí s'ha estat bé. No existeix la directiva a l'Espanyol, recorda-ho, sempre. Una cosa important, a veure, jo, ha dit això perquè jo li he dit que tinc una nòmina, efectivament, de Pere Arnau, cobro-ho, i de fet, doncs, no sé si estem ja a dia 5, però ja ho tindria que haver passat. Sí, sí, sí. Cobro en doblones. Por eso a más de uno se la he metido doblada contestant amb el tuit, ja ho he dit avui. Però, sincerament, bueno, jo entenc que hi ha campanyes, que ara hi ha una campanya perquè necessitem tots matar algú. L'afeccionat necessita matar algú i necessita saber qui és el dolent. Tenim una mentalitat que, per exemple, l'Ardín, quan estava, la gent deia que l'Ardín era el pitjor, i ara últimament estan dient-me a mi que per què no poso una entrevista a l'Ardín, com si jo tingués que posar entrevistes de tothom, perquè si no hi ha algú que en algun lloc del món s'està masturbant amb una teoria conspiranoica. Que facin i pensin la gent el que vulguin, a mi m'és igual. Nosaltres, gràcies a Déu, doncs vivim de la nostra publicitat i també de la nostra audiència. Però quan alguna persona trobo que falta una mica la cordialitat i el respecte, aquest senyor, per exemple, ha ficat que Collet era subnormal, doncs jo he entrat al joc també i he ficat un seguit de tuits fins que m'he avorrit i m'he cansat. Perquè a mi m'agrada fer una mica el troll, però també m'agrada un moment donat dir a tomar por culo, cierro el mòbil i s'ha acabat. I si això crec que si ho fas bé i li dones la importància que té, fins i tot és saludable perquè dir una borrada tant en quant ens fa humans, igual que ens fa humans i ens humanitza que ens insultin. És que ha de ser així. A mi m'agrada que també d'alguna manera em fotin alguna hòstia tant en quant. Si no, perquè sortim aquí i tenim un micròfon, ens pensem que som entes divinos. I no, somos gilipollas, como cualquiera de ustedes. Pero con micro. Jo crec que es mereix un aplaudiment, aquesta reflexió. Porque eso es una mierda de reflexió. És que, de veritat, ho aplaudiu tot. No teniu puto criteri i ara estic veient que no arribareu a res. Si aplaudim a Javi López. També sí. Veus? Ara m'has agradat. Teniu cops amagats. Va, últim tuit sobre un tema que sempre predomina l'entorn perico, que és el de la política. Quan el club va fer el polèmic tuit que no es posicionava en cap de les dues bandes... No es posicionava posicionant-se, no es posicionava. Efectivament. Tu ho vas defensar. Correcte. I @AlbertGarciaAN4 et va dir... Un robot, eh? Menudo... Sí. Menudo tonto eres, siempre poniéndole el culo para que te pongan en un programa. Deja de ir al cargolet y hacer ver que eres culé, gilipollas. No, però tu no és que va per mi, això. No he acabat, sí, sí, sí. Si eres español, lo dices y punto. Sé valiente. Qué vergüenza tendrán los que están a tu lado. Montón de mierda. Mare meva, quantes coses t'ha dit, eh?
M'he perdut. El cargolet sí que no sé què és. No és ni jo. Però això anava dirigit a tu perquè cargolet. No hi havia altres mencions. Ha sonat a restaurant, això. Eh? Sí. Algú que li molesta que mengis cargols cada setmana. Jo no menjo cargols. No menjo cargols, no? Que, per cert, seria una textura similar a menjar-li els collons amb algú. Dic jo, m'ho puc imaginar. Sí, no sé com tens els collons. M'imagino, eh? De petit no, però la textura. No sé, no ho sé. La textura, com parlava abans, no sé. Estem esbrinant una mica... Però et diré que no sé de què va i d'acord, és que m'és igual, o sigui, vale. És que t'ha quedat a gust, eh? De vegades m'agrada, i reconeixo que a vegades, o reconec que a vegades m'agrada entrar al joc amb alguns tuits i inclús passar a la ratlla del que seria doncs el políticament correcte, i em refereixo no només a política, sinó òbviament a utilitzar algun epítet o enviar alguna cosa a la merda, perquè sí i perquè no. Però intento contestar a la majoria de persones i sobretot si tenen un mínim d'educació. El que passa que ja sé que Twitter és una claveguera. És culpa meva per ser-hi, ja està. Però estoy un poco viciado a Twitter. Como voyeur, más que usuario. Què més? Jo amb les preguntes compromeses. I rapidetes, eh? No serem com la resistència. Jo no et preguntaré quants diners tens al banc, perquè sé que... No, ni quan follo, perquè tenia que fer-ho aquesta nit, però aquí, per fer la puntada aquesta, doncs fixa't. Exacte, el mateix. Vinga, va, anem amb la primera. Jo sé que tu ets un tio polèmic també amb els jugadors i amb els directius. Ho he estat, sí. Algun cop... Ara no, ara soy come huevos. Algun cop, Francesc, t'ha insultat algun jugador o algun directiu de l'Espanyol? Home, per suposat, jo me les he tingut molt. Bueno, a mi alguns? Sí, clar. Home, a veure, a mi m'ha portat als jutjats, però clar, representa per insultar-lo, no, per rebre un insult d'ell, no, sinó perquè teòricament jo vaig insultar, segons ell creu, el jutge ho va desestimar, el senyor Germán de la Cruz. El senyor Germán de la Cruz a mi em va fer doncs, una acció judicial. No sabia què capítol. Ah, mira, doncs que jo ja me arrasto hace tiempo. I perquè... perquè va dir... Vaig dir... Ell tenia, doncs, bueno, una espècie de... Un senyor que va posar a la direcció del futbol base, que era conegut com el Pixa, i no me'n recordo com... Bueno, vaig fer un article a l'AS i resulta que li vaig dir que era el monstruo de Germánkenstein, perquè era un monstruo bicéfalo, perquè un era... el Pixa, que era, un senyor molt cutre, que sí. Era el que portava les coses. Ui, i després hi havia el senyor Casado, que era un senyor així més catalanet i tal, que van posar perquè donés la cara mentre el Pixa doncs, manegava per allà al mig. No? Bé, doncs per xurrades que li vaig dir, totes elles, ja et dic, que no entraven dintre l'àmbit de l'insult, però sí que era una mica dintre la ironia, doncs el senyor Germán de la Cruz em va portar als tribunals. El que passa és que va ser desestimat pel jutge en veure que allò no tenia ni cap ni peus, òbviament. De què t'acusava? Doncs això, d'aquests suposats insults que jo li deia, però o vexacions o, doncs, d'alguna manera, desconsideracions amb ell o al senyor Pixa, a Mr. Pixa, que era un autèntic inútil. És que es pot dir que una persona és un inútil i no et posen... Han passat molt, per l'Espanyol. D'inútils, i tant, si tu sapiguessis. Mira, lligant-ho amb això, jo et volia preguntar, també tu has conegut moltíssims futbolistes, també, cara a cara. Alguns, no tants, com penses. Bueno, alguns. Hem estat per allà. Sí. Volia preguntar-te quin és el més tonto o el que tenia més llums de tots. Menys, el més imbècil. I és difícil, eh? Perquè jo en les poques temporades que he estat, algú n'he vist. Algú hauria de ser algú... Bueno... Digue-ho. No sé, n'hi ha diversos. Tira enrere. Hi ha algun en actiu, així, sí. No d'aquesta primera plantilla. Si dius un antic... Però, com digui Lluís García, mi no, casa. Bueno, de fet, no vaig a dir el nom, però vaig a dir que hi ha aquest jugador, algú ja ho sabrà, que... és de la cantera de l'Espanyol, va jugar a l'Espanyol en dues etapes, i des del vestidor, i altres li deien Elton. Elton por el tontito. Ja ho sé. Vinga, vale. Elton por el tontito. Sí. Tenia el cabell llarg, no vull dir més. Ah, no? No és d'un? Ja està. Li deien Elton por el tontito. No. No diré qui és. Vale. I el més golfo? El més festero? Ui, molts. El Ronaldinho nostre o Neymar? N'hem tingut molts, sí. És que, clar, això són coses, hi ha coses que ja entren dintre el terreny de... El Dani Ballart de... No, Dani Ballart. Dani Ballart, bueno, Dani Ballart és un senyor que li agrada la festa, però bé... Això em referia a ell. Dani Ballart, doncs, el van enganxar i el van fer fora del club justament perquè estava acompanyant a uns jugadors. Doncs, mira, fa una temporada de crisi, també, és que les temporades de crisi, no?, i has de vigilar molt.
al Sutton, i allà doncs el va fer fora. Al Sutton. També conegut com Puton, com sabeu. Sé que diries Titus, la casa també de molts altres... Bueno, no, n'hi ha hagut molts, sí. Home, del Titus tenim un habitant cèlebre i recent, no?, que coincidia, segons deia Àlex Pérez, perquè, clar, que tira la pedra i amaga la mà, coincidia molt amb ell, que és el senyor Alvarito Vázquez. Jo també era un home Titus durant una època obscura de la meva vida. Titus, jo també vaig anar a Titus. Bueno, jo pensava que tenies més classe. No, en mi se foga... Jo vaig créixer allà. Que en queden dues. Per què? Ara estàvem aquí tan tranquils. Com si no tingués pressa. Com hauràs vist, nosaltres, i ja ha sortit, hem fet una bonica amistat amb Javier de Haro. I voldria saber... No per mal camí. Voldria saber... Vindrà, si li demaneu, igual bé. Ara que quan vegi el zulo aquest, s'acollirà. És un tio molt sa, Javier de Haro, i quan vegi aquí que fa olor marihuana i aquestes coses, no voldrà entrar, es quedarà a la porta. No és nostre. Això és mentida, eh? No és nostre. Series capaç de compartir un micròfon amb ell? Por favor, si és que jo li he dit, Javier, te darán el Ondas cuando hagas un 24 horas conmigo, tú y yo solos. Nadie más. No tiene que venir la peña de Sant Feliu de Calçantelles. Ni quien sea, tu i jo, alone, 24 hores. Nosaltres posem el plató. Exacte, ho podem organitzar aquí. Us deixem aquí i comenceu. Tenim marihuana. Ha fet els seus esforços perquè li donin, però fins que no ho faci amb mi, hand to hand, això no li donarà. Això seria com juntar Terelu Campos i Ana Rosa Quintana, no? Una miqueta. Oh, ojo, sí. Veig que Terelu Campos està gorda. Soc jo. Vols dir que Ana Rosa... M'ha dit gordo, el cabró. Podria ser. I Ana Rosa... Socialista. Acabo d'escobrir la teva televisió de referència, Brian. Tal qual. Va, l'última, que aquest home ja vol marxar, home. Vol marxar d'aquí, eh? Sí, sí, sí. Quina cosa fastigosa et menjaries si l'Espanyol se salva? Els ous d'algú? No, ja se'ls ha menjat. Tan fastigós, no. I a veure, una cosa. Jo menjaria qualsevol cosa. Què, digue-ho. No sé, el teu rabo. No! Si l'Espanyol se salva, et menjo el rabo. No. Si l'Espanyol se salva, et menjo el rabo. No. Ha quedat gravat, eh? Una altra cosa. Ara. S'ha de salvar, m'ho han d'assegurar. Sí, llavors, escolta, per la pàtria, no, sisplau, jo em menjo el rabo. Sisplau, vull que baixem a segona. Hauria de ser el satisbier. Perquè, clar, escolta, si s'ha de fer, s'ha de fer. No passa res. Vinga, va, pues, ara, però que l'Espanyol se salvi. Que vingui aquí Javier Tebas, que vingui aquí algú que ens ho pugui assegurar. Alguna xanxullo, però firmau. Llavors, si et menjo el rabo, tranquil·la, però rapidito. Tampoc, no sé, ja sé que tu... Ja sé que he parlat també amb les teves parelles i vas ràpid, però més ràpid de l'habitual. Bueno, després firmem aquesta... Sin amor, eh? Sin amor. Solo por el español. Després firmem la clàusula en un mocador i ja està. Vinga, què més? Doncs... Com Messi, no? Francesc, vols marxar? Ja fa estona. Però bueno, a veure, si teniu algú més, ja vinga, va, fem un rodó. M'han dit que t'esperen, no? M'esperen, no. M'esperava la meva dona, però és que ja estarà dormida i ara qualsevol la dorme... Oye, niña, vamos a hacer algo. Nada, no hi ha manera. És que t'estàs carregant la meva vida sexual. Era el meu primer objectiu. I la meva també, eh? Sí, sí. Bueno, la teva. No, no, si en tinguessis. Bueno, tindràs si et menjo el rabo perquè l'Espanyol es salva. No tindràs més. Tens d'esperar fins al maig perquè et mengi el rabo. Llavors, si no, no tindràs més activitat. Pensa, Francesc, que l'objectiu de Perico que vola era primer desbancar Pericos Online, el nostre programa de referència, i comencem per la via personal. I després ja... La via personal és com un joc de paraules... Més o menys. Endavant, què més? Ja està, ja hem acabat o què? Ja està, ja està. ¿Dónde se cobra? Que per al Mauro no ha pagat todavía, ¿dónde se cobra? Ja està. Passa por caja. Bueno, ja sabeu, Francesc, mira, li menja els ous a tothom, eh? Vinga, no, però... Compte. Que l'Espanyol se salvi. Exacte. No, l'Impitos, bueno, això ja... Ja, vamos, ja s'ha de pensar. Vinga, apa. Moltes gràcies. Bueno, gràcies. El equipo se movía en una clasificación que se hubiera hecho en esas jornadas, quinto, sexto, cuarto. Hasta que la cagamos. Cuando empezamos a hablar de Europa, nos fuimos a la mierda. Si has sigut soci vol dir que ets perico i per tant ho has de ser sempre. Per mi és possiblement el fet més important de la meva carrera, sense cap mena de dubte.